Bona tarda. De totes maneres, avui una de les coses que ens sembla que ens ha d'aclarir és o que ens ha d'ajudar a entendre tot el que és la professionalització, diguem, d'una afició que es pot tenir com a afició o es pot tenir com a activitat professional, com hi ha els testimonis de moltes empreses que d'alguna manera en aquest moment ho certifiquen i ho fan possible, no? Sovint el que diem és que és una aventura i és una aventura complicada voler treure una funcionalitat, però de fet és el destí principal que tenien totes aquestes barques que nosaltres d'alguna manera idolatrem, o gaudim i lluïm com a medi de gaudi en aquest moment, però que anteriorment havien sigut ja professionals. Per tant, per mi té un valor important la gent que d'alguna manera de la navegació tradicional en pot fer un ofici. I espero que ens ajudi el Toni i el Lluís, i després s'hi apunta, a acabar-ho de descobrir. O sigui que jo callo perquè crec que qui ha de tenir la paraula aquí és el Toni. De manera que, Toni, sisplau, endavant i explica'ns-ho a veure com us ho feu. Bé, crec que aquí hi ha molts de factors. El problema quizà primer que hi ha, quizà voldria més plantejar quina és la situació actual, és que a l'hora de professionalitzar un sector hi ha d'haver-hi, com aquell que diu, un mercat, no? El problema que tenim avui en dia és que de barques tradicionals n'hi ha poques, és a dir, poques per poder, crec, tenir un germen per formar gent professional a l'hora de poder fer les diferents tasques necessàries dins aquest món. Cert que molts ho prenem com una afició, com un sentiment, i el que les mancances que trobem dins el mercat laboral, doncs moltes d'elles les suplim nosaltres mateixos. És a dir, nosaltres mateixos farem d'armadors, farem de patrons, farem de mariners, farem de fusters, de velers, de xarxers, vull dir, farem una mica de tot. Clar, quan vas a buscar algú especialitzat, doncs te trobes que et costa molt trobar-lo, i si el trobes, doncs sol estar molt sol·licitat, no? És a dir, quan parlàvem amb mestres d'aixa, doncs tots tenen molta de feina i, clar, també tothom aprofita. Això de formar gent, clar, el tema de la formació està molt lligada en la sortida laboral que puguem tenir. I normalment qui té una tripulació pues, intenta mantenir-la, i si passa que vas a mínims, pues, el que et trobes és que quan en du dos o tres anys, pues, que estan, quan ja els tens ensenyats, et fugen, no? Això és el que més ens trobem nosaltres aquí a Eivissa. Aquí a Eivissa, barcos tradicionals que siguen professionals parlant de tripulacions, en trobem tres. Hi ha tres barcos, hi ha el Cala Milló, hi ha el Saga i el Marco Polo, antes el que es deia William, que és un antic remolcador de ferro aparellat de vela. Què passa? Que més o menys la tripulació, pues, sempre vas donant mà a gent nova. Mentre tu tens un nucli de gent que t'ajuda a que pugues ensenyar gent nova, va bé. El problema és quan d'un any per l'altre et trobes que has de canviar tota la tripulació i, clar, sí, trobes professionals, però no estan adaptats en el món de la marina tradicional. Que bé, que al final amb molta voluntat pues, tothom hi posa la seva part, però els has de formar i sempre hi ha coses que queden enredadies. No sé si vosaltres
aquí ho veig d'una altra manera, però és com s'estan trobant aquí, sobretot a Eivissa. És a dir, sí que pots donar mà a gent a treballar, perquè al final busques mà d'obra, diguem, però que siguen expertes i que tinguin visió de com funciona una embarcació tradicional és difícil. El que passa que, com que és un món que la gent que s'hi dedica pues, és molt apassionada, pues, això moltes voltes supleix en part de les mancances que trobes. No sé si... Quines són, d'alguna manera, els perfils que us manquen i els que trobeu? És a dir, quan aneu a buscar una tripulació a nivell professional per poder sortir, com teniu estructurat, en el cas vostre, la tripulació i la manera de gestionar-la, no? Bé, nosaltres normalment treballem amb gent jove, amb gent, diguem que... com el que dèiem, que sol venir més per passió que per professionalitat. En el temps, pues, l'anem formant. Hi ha de tot, no? Hi ha gent que pren i es torna gent molt vàlida i gent, pues, com tots, que compleix l'expedient, com aquell que diu, per poder despatxar. Nosaltres, com dic, ens centrem més en gent jove, en gent que acaba de sortir, diguem, d'escoles nàutiques, no? que venen, i clar, aquí sobretot ens trobem en gent que no té cap experiència. També és cert que quan hem de fer segons quines travessies quines coses, doncs ja sí que ho intentem buscar gent tirant de currículum, de gent més professional, més experta, diguem, en el tema de marina tradicional, però de totes maneres el problema és aquest, que com que no hi ha una gran flota, no en pal de nivell local, sinó estatal, d'embarcacions tradicionals, no hi ha un conreu, un bon camp on es puguen formar molta de gent. El problema és que és un nucli bastant reduït, no? I cada volta, doncs, ens hem anat trobant que cada volta hi havia menys gent a l'hora de poder triar i poder comptar amb ella a l'hora de fer feina. Sí, hi ha una pregunta d'en Jordi Salvador. Sí, hola, Toni. En aquests moments, aquí a les Illes, a les Illes Balears, quantes embarcacions tradicionals es dediquen professionalment al charter o fan sortides o coses d'aquestes? Jo a nivell de Balears no ho sé. A nivell aquí local a Eivissa, diguem, ja t'he dit que som tres. A Mallorca, millor, bueno, si comptem la Balear, que és del Consell de Mallorca, comptar amb el Rafael Barrera i posa que n'hi hagi dos o tres més, tampoc, potser amb un nom a cinc a Mallorca, i a Mallorca no sé si n'hi ha un o si no n'hi ha cap. No t'ho puc dir perquè no ho desconec totalment, però estan parlant de diguem que sí, en 10 embarcacions com a màxim, 10 embarcacions que amb una mitja de 3 tripulants, pues, i normalment pues, és que estar a una plaça d'aquestes ja està, ja, normalment la sol aguantar, però clar, ara dos contacadors són propietaris, un armador i algun soci, algun treballador que és més fixo, però quan agafes una persona nova, pues, potser l'agafes per 3 mesos en estiu o en cas de quedar millor, potser pues, podem arribar a ser 5 a bordo, però 105 n'hi ha dos que millor repeteixen, un o dos que són nous i alguns que van i venen, no? Que van i venen a l'hora de fer algun reforç.
però tenint en compte que moltes altres tripulacions són fixes, perquè potser són tres i són i algú no es poden directament amb sa família, de l'armador, però et trobes això, que tampoc no hi ha espai per poder formar gent nova, no? Crec que és l'interessant, és a dir, l'interessant és que a part de tenir la teva tripulació fixa, poguessis anar formant gent que tingui, clar, però per anar formant gent, aquesta gent ha de poder tenir una sortida, bé que la gent que ha passat per una embarcació tradicional troba feina a qualsevol lloc, perquè ja saben que allí el que es fa és molta feina, és gent que sap treballar, que sap fer maniobres i amb nosaltres mateixos, tota la tripulació que passa pel Cala Millor, més pront o més tard, treballa o bé aquí a les companyies de Baleària o Transmapi, que són les que hi ha principalment entre Eivissa i Formentera, estan tots allí. Vull dir que ho veig jo mateix, quan surt o quan sortia molt Cala Millor, doncs tots els patrons i tots els, i la majoria part dels oficials d'aquests barcos havien passat per Cala Millor, no? I tots passen per de vora i saluden, no? Sempre et diuen alguna cosa. Però trobes això, que clar, han estat 3-4 anys amb el Cala Millor i llavors se'n van a un barco que no té res que veure amb la manera tradicional, encara que ells els agraden. No? Però clar, el tema de sueldo, sobretot, és diferent. Allí guanyen bastant més, treballen tot l'any, quan amb un barco com nosaltres, pues, treballem el que serien 7 temporades, 6 mesos. I són 6 mesos de feina. De feina, sobretot perquè no és només fer la sortida, sinó que també necessiten cada dia fer feines, manteniment, aixecar veles, fondejos, tot això són feines molt més laborioses que no és com en embarcacions modernes. Pregunto jo, Toni, de quins barcos esteu parlant que gestioneu vosaltres? Quins són aquests barcos? I també de quina llista són? Bé, els que estan parlant són barcos de llista segona. Un d'ells és el Cala Millor, un Pailabot de 1945, de 33 metres entre perpendiculars. Llavors aquí hi hauria també, però que no el gestionem nosaltres, nosaltres només gestionem, jo només estic amb el Cala Millor, hi ha el Saga, que és una goleta bàltica de 1936 o per allí, és més petita, d'una vintena de metres, de 20, crec que 24, i llavors hi ha el Willem, que tampoc no és d'una altra empresa, que també és això, una embarcació de ferro de 1918, també d'uns 18-20 metres. No? Clar, totes aquestes embarcacions aquí es mouen en tres tripulants. Nosaltres, potser, som els que en tenim més, per mort de... és a dir, som tres que obliga per despatx, però llavors n'hi ha, solen sempre ser cinc, dos tripulants més. En cas de que anàssim a algun esdeveniment fora de Silla, on ja sí que ja navegaven en tot el pedaç, allí solem anar-hi fins a 9. Que per la nostra mida de barco és la tripulació ideal per poder maniobrar i fer totes les maniobres, sobretot a vela. Clar, ara és el que anava a dir, perquè si navegueu a vela farà falta gent, farà falta... Sí, aquest és el problema, que nosaltres necessitem gent per navegar. Gent per navegar i aleshores quan sou 3 o 5 deuen ser sortides a motor. Són sortides a motor i moltes voltes amb el que són veles, diguem, més de decoració, com diria jo, com en el nostre cas era anar a parellat de bergantí goleta, ara, bueno, du veles entre pals i els flocs, que són de, bueno, veles d'estai, que aquestes, sí, aquestes són fàcils de posar en dues persones. No? Són moltes veles petites, se'n van a de posar el que és la major. Allí per la major hem de ser un a la boca, l'altre en el pic,
es cota i les dues ostres. Ja han de ser un, dos, tres, quatre, cinc, a menys cinc, més els que han estimó, que ha d'aguantar un barco prou en el vent, i bé, vull dir, ja som sis. I això com a mínim, no? I sis que en sàpiguen, també. I sis que en sàpiguen, exacte, sí, perquè és que no en sap, normalment el poses allà a aguantar l'ostre, i encara a voltes algun se m'ho va per amunt quan s'ostre pega una tirada, però bueno, aprèn aviat, llavors. Aprèn aviat, no? Sí, que són... amb aquesta circumstància n'aprèn aviat. Quin tipus d'activitats feu amb el Cala Millor? Bé, aquí sobretot són sortides en grups, bé, puguen ser esdeveniments festius familiars, com poden ser unes noces, un aniversari, però també solen fer incentius d'empreses, això ja més fora de temporada, i llavors també es fan xàrters tipus d'estades, no? De passar diversos dies a bordo, en sortides. Antigament havíem arribat a fer sortides amb escolars, sobretot en l'època invernal, a partir de març, abril, maig, fent activitats amb lots d'instituts que aprofitàvem per fer sortides per conèixer els valors mediambientals, sobretot ja que tenim aquí en Tivissa i Formentera la reserva natural de les Salines, parc natural de les Salines, i conèixer una mica el patrimoni històric com el patrimoni marítim també, no? On coneixien els barcos, la construcció, la navegació, les diferents... Bé, eren activitats que anaven molt bé, que bueno, últimament entre alguna crisi i el coronavirus pues, s'han deixat de fer, no? Penseu continuar fent sortides amb instituts i amb escoles i amb nanos. D'aquestes sortides surten algunes vocacions o simplement venen per gaudir de l'estona de sortida i no va més enllà? Bueno, jo puc dir que alguns dels alumnes que venien dels instituts, alguns han estudiat nàutica, sí? Molt de nàutica, d'aquí d'un grau mitjà, i alguns han arribat a ser alumnes del Cala Millor, per exemple. Ja. Perquè, clar, al final, diguem, si t'agrada la mà i t'agraden les navegacions tradicionals, tots passen pel Cala Millor. Ara mateix n'hi ha un que va a nàutica, el grau aquí de nàutica pesquera d'aquí d'Eivissa, i ha estat tota la temporada allí. Esperem que l'any que ve també continuï. Toni, o sigui que per vosaltres, a més d'una qüestió de gaudir de la navegació tradicional, també és una escola, no?, d'alguna manera, per temes de mar. Normalment, jo considero que qualsevol embarcació tradicional és una escola, perquè no hi ha ningú que arribi que conegui el barco, que conegui els tipus de navegació, com fes les maniobres, com hi sabeles, tot això, cada volta que vas a un barco és diferent. No és allò que dones contacte a la clau i gas i endavant. Aquí cada barco té les seves maniobres, les du muntades d'una manera diferent. Bé que la teoria sabem que tot és més o menys la mateixa, però la manera de dur-la endavant és bastant diferent segons cada barco. Inclús nosaltres, quan havíem tingut el Cala Millor i el Topaga, eren dos barcos, dos pilobots, més o menys de les mateixes mides, però sí que cada un era diferent, cada un tenia les seves maniobres i cada un tenia les seves coses, no? Ja. Mm-hmm. Una pregunta que volia fer.
M'agrada que hi ha aquesta prèvia de xerrada, perquè em pensava que seria més una xerrada de greuges que una altra cosa, i veig que estem tirant per la part de les noves vocacions i de la gent, no? De tota manera, a mi em sorprèn que en cap moment estigui sortint a la xerrada el que jo escolto dels patrons professionals, dels armadors de vaixells d'aquí, que tots coneixem, vull dir, que tots han conegut, un hauria d'estar aquí, que no hi és, i m'hauria d'estar aquí fos, que és que, a banda d'aquesta possible problemàtica que hi ha per aconseguir personal, potser el fet que és la península, potser és senzill, aquí la problemàtica bàsica generalment és una problemàtica d'autoritzacions, permisos i capitanies, inspeccions. Tenim el mateix problema a les illes? Bueno, és que jo penso que nosaltres, com que som una embarcació de la llista segona, permisos i inspeccions en tenim cada any, vull dir, cada any hem de passar inspeccions, cada parell d'anys hem de rascar el barco perquè puguem veure l'estat de la fusta. Normalment el que són les voladures i veles i coses això, per ara ningú s'hi ha ficat mai, com que supos que ningú en té idea, tampoc no... Ja mos va bé. Però sí, que si és casco, que si és normatives de seguretat, que si coses d'aquestes. El que són despatxos, vull dir, tenint tots els certificats i això, normalment no tenim problemes. Problemes tenim quan volem despatxar i no tenim tripulació. Aquest és el problema més gros, però bé. Al final, el que ens demanen és que hi hagi un mecànic, un patró i un mariner. Ja no miren ni si... fan falta 4 per posar les veles o si fan falta 20. Ells, el despatx mínim és aquest i amb això ja no podem tirar. No? És a dir, us heu trobat, per exemple, amb interpretacions per part dels diferents inspectors que es puguin passar, que un any us facin fer una cosa i l'any següent precisament us facin fer la contrària, com ha passat aquí a Palamós més de 4 vegades, per exemple. Per ara, no, aquí saps perquè em mor que els inspectors més o menys sempre són els mateixos, no? I tampoc, i com que tu mateix, clar, no sé quin despatx o quina llista tenen allà, supos que ho sé. Segona també. Vull dir, aquí, clar, nosaltres normalment les inspeccions, el que són de tant d'estabilitat com de seguretat, les passam a Castelló, a Vinaròs, per mort que aquí a Eivissa no tenim avarador prou gros per poder treure el barco. De totes maneres, en què el poguéssim treure i segons quines feines haguéssim de fer, aquí tampoc no tenim gent. Perquè aquest és l'altre problema, és a dir, no és només navegar en el barco, és també fer totes les tasques de manteniment o de reparació i de conservació. Aquí, com que diu mestres d'aixa, és que queden, podríem dir que són simbòlics, és a dir, que han arreglat 4 llaúts i arreglar-los, no fer-los. Arreglar-los i fer 4 manteniments i poca feina més, no? Però clar, si estan parlant d'un pal de bloc de 33 metres, s'hora de fer qualsevol feina, només canviar una taula d'esforro, no té res a veure en canviar la taula d'un lleutet de 8 metres o de 10, no? Ja, clar, ja necessites un agent més, que estigui més avesada a fer aquesta feina, no? Un agent més professional dins d'aquest món d'aquesta mida, no? Si és difícil trobar-la per una embarcació petita, no el parlem per una embarcació grossa. En què la teoria sigui la mateixa, a l'hora de moure les peces no és igual. Evidentment que no. Quina durada té la temporada que podeu treballar vosaltres aquí? Treballeu tot l'any? No, aquí normalment de maig, juny, fins ara, fins a mitjans d'octubre. Mitjans d'octubre. Ja. No vull dir que hi ha temporades que es puguen allargar perquè hi ha algun esdeveniment que m'ho demanin o que hi hagi una filmació d'una pel·lícula o alguna història així que pugues allargar un mes o un parell de mesos més.
que teniu a l'estiu, quan esteu a l'hivern, que no, que sortiu només de forma, de vegades una sortida, per fer alguna coseta, llavors que teniu els mateixos tripulants, com els teniu enrolats sempre? No, quan arriba ara el setembre, normalment queda només un, per mort dels temes de seguretat portuari que t'obliguen, però si no, com que ja està, per anar a fer la inspecció rutinària de cada dia, mirar que tot estigui bé, que no s'hagi mullat cap a mar, que no hagi saltat la llum de terra perquè les bombes puguen seguir treballant, si entra una mica d'aigua, aquestes feines, i alguna feina així que s'hagi d'anar fent de manteniment, que es prevegui més llarga, doncs també ja s'hi queda, ja va fent. Però quan s'hi ven, com aquell que diu, no queda ningú. Si has de fer, voler fer una sortida en una època que estigués de baixa, doncs el que es té que fer és contractar la gent, normalment els mateixos que han estat a l'estiu, si estan per allà, que no s'hagin anat fora, i es fa un despatx per aquell dia. I entenc que durant l'estiu, per ser on sou, aquí a Eivissa, el barco no deu parar, o sigui, amb el turisme, a través d'agències de viatges, o sigui, això ho teniu bastant ben muntat, no? No, tenim molt ben muntat, perquè, clar, el problema és treballar amb grups. No és que faci una sortida allò que venguen d'una agència de viatges que en duen 10, l'altre no. Es treballen normalment en grups tancats. Què passa? Que hi ha un guany, en el darrer any, en el tema del coronavirus, això de no poder ajuntar gent i fer grups i esdeveniments a bordo, perquè ho consideren com un party boat, no? Com un barco de festa, però allí s'ha vist molt limitat aquesta temporada. Per això aquesta temporada ha treballat més com a barco de xàrter, no? D'una família que han enganjat el barco i han fet dos o tres dies a bordo, puntejant en diferents llocs i dant la volta a Síria, per exemple. Jo anava a preguntar més o menys el mateix, és a dir, si a la zona aquesta que conteniu, les de Eivissa, realment hi ha gent per mantenir. Tu has dit que a Eivissa concretament éreu tres vaixells tradicionals o de tipus tradicional que esteu treballant professionalment. És a dir, hi ha públic, hi ha suficient moviment econòmic per mantenir aquestes embarcacions i les seves tripulacions? Sí, a veure, tot és feina, no? Es té que treballar, no és allò que amarrar el barco un moll i esperar que s'ompli, no? I fer la sortida. Hi ha molta feina. Treballant, tenint en compte que Eivissa, com que és un lloc de turístic de marca, no? On la gent pareix que si va a Eivissa és una cosa bona, pues, tenim sort de que la clientela és bastant bona a l'hora de rendir, no? De rendir la feina que fa el barco. D'alguna manera, és a dir, les rutes que feu habitualment sempre són per la zona d'Eivissa, us moveu per aquí, veniu cap a Castelló quan dèieu que fèieu manteniment, en tot cas que havia de ser que veniu cap a Castelló, però normalment feu la ruta sempre per les Illes Balears. Us moveu per aquest espai d'aquí? Bueno, darrerament estan més centrats en el que és Eivissa i Formentera. Sí que en altres èpoques de major situació sanitària i econòmica ja no ens limitàvem només a les illes, sinó que també havíem anat per Catalunya, per França, vull dir, allà on demanassen hi anàvem, no? Vull dir, això no era problema. Ara, doncs, s'ho vam fer més Mallorca esporàdicament i més centrats aquí a Eivissa i Formentera. Ja. Sortides d'aquestes a les que nosaltres amb alguns dels vaixells aquí participem, trobades d'aquestes de velers com pot ser o Palamós o Set o això,
us les plantegeu? Penseu que és un lloc on valdria la pena també de ser-hi? O hi sou habitualment? O com heu tractat aquesta part? Bé, hem fet alguna, per exemple, alguna tall chips, alguna... El darrer que vàrem fer crec que va ser així, per aquella banda va ser la Catalunya al través, no? Però, clar, nosaltres ha de ser sortides que puguem rentabilitzar alguna despesa. No és només... Però, clar, hi ha que pagar tripulació, hi ha que pagar gasoil, bueno, hi ha una sèrie de despeses que si no es poden rentabilitzar, en altres mos és millor aprofitar la temporada aquí a Eivissa que no anar per allà. És a dir, són sortides que són molt... que són molt interessants i que moltes voltes mos agradaria poder-hi participar, però clar, primer hem de mirar per la supervivència del barco. Efectivament. Us podríeu plantejar, potser, no?, de fer una sortida en aquests llocs obrant o convidant a la gent que poguessin participar i venir en aquestes sortides. No sé si... Clar, però per fer això, per convidar gent així, com aquell que diu, pagant, o venent places, clar, hem de tenir en compte que per navegar des d'Eivissa fins a Catalunya o fins a Mallorca, màxim podem dur 12 passatgers. Que siguem un barco... Quants has dit? 12. En navegacions properes a la costa i diurnes, per mort de tenir estima o popa, podem dur 150 passatgers. Però en navegacions nocturnes, al final és com si fos un barco mercant, però de càrrega. Només podrien dur 12 passatgers. El tema de que ens ho dur estima o popa, ha d'anar tota la coberta està a les fosques, no hi pot haver-hi gent que pugui caminar i tingui visibilitat, de manera que l'únic que podríem fer és, per anar d'Eivissa fins a Catalunya, per dir-ho d'alguna manera, podríem anar fins a 12 passatgers, que és el màxim que podríem dur navegant nit i dia. Clar, una volta en ser allà, a millor allà es podria embarcar o fer sortida des de dia, però clar, és molt difícil que siga rentable econòmicament es poder fer aquestes sortides, sobretot amb aquest tipus de barco. Sí. Clar, segurament ja ho he provat, però tenint en compte que... espera, que baixo la mà. Tenint en compte que Eivissa és un lloc turístic i que funciona i que s'està plantejant tothom el tema de la desestacionalització del turisme, jo no sé, però igual l'hivern és un punt d'atracció per gent del nord d'Europa, etcètera, etcètera. És a dir, ja no ho diràs, però hi ha un rerefons també de com s'organitzen les coses i qui belluga la historieta. Però clar, sent Eivissa, doncs això, un lloc turístic que amb un clima doncs, que funciona durant tot l'any, bueno, no sé, sobre el paper en principi, doncs segurament hi deu haver gent o grups al nord d'Europa que estan fotuts de fred i congelats, doncs que seria un motiu d'atracció, doncs, bueno, no sé, navegar a Eivissa doncs, amb el Cala Millor, per exemple. Sí, a veure, hem de tenir en compte que l'hivern més fred aquí a la Mediterrània segurament és com l'estiu més bo que puguen tenir per allà dalt, no? El tema que ens trobem aquí a Eivissa és que a partir del dia 1 de novembre intenta volar fora d'Eivissa. Les connexions es tanquen. Ja, jo m'ho aniria bé, inclús moltes voltes ho han pensat. A Mallorca que sí que mantenen, sobretot en Alemanya, que més connexions diàries, però el que és Eivissa, que en l'estiu sigui un aeroport amb un moviment molt alt de passatgers, quan arriba a l'hivern, tenen els vols insulars, diguem, els vols per anar a Barcelona, València i Mallorca i Madrid, poca cosa més, no? Hi ha algun explorari que pugui venir d'alguna companyia, però va, el tema que ens trobem és la falta de connexions. Sí que es parla de la desestacionalització de la temporada,
però pareix que mentre treballen 4 mesos a l'estiu, no dir 6, pareix que tothom ja treballa de prou, pareix que ha guanyat, que no necessiten treballar més. I com que veu que és a prou rentable, de moment ningú intenta allargar les temporades. I clar, el problema com us trobem nosaltres és que amb un barco petit, amb un barco tot sol, no es pot allargar una temporada. Nosaltres la podem intentar allargar, podem intentar que venguen tipus charters, que si gent pugui passar la nit, però trobes que com que llavors hi ha problemes en les connexions per poder venir a Eivissa, inclús ho havíem plantejat, es poden anar a Barcelona o a una altra banda per carregar la gent i poder venir, però va, trobes això, que els costos són molt més alts que no el rendiment que ens deixa allò. No sé si... Ens has parlat també dels altres barcos que hi ha, aquests dos que ens comentaves. Fan una activitat semblant a vosaltres o tenen alguna altra manera, diguem-ne? Sí, sí, no, més o menys igual. I tots estan centrats a Eivissa, o sigui que Eivissa... Eivissa està... El Marco Polo està aquí al port d'Eivissa i el Saga està al port de Sant Antoni, principalment. L'únic que passa és que moltes vegades a l'estiu mateix ni entren a port, perquè els preus dels ports són bastant cars, no? I el port d'Eivissa és un port que a l'estiu sol estar molt saturat i estàs contínuament fent maniols, canviant de moll i clar, i et trobes que moltes voltes, molts inclús ja directament, sobretot quan fan charters, perquè el que és embarcar passatgers, capitania marítima, no et deixa embarcar si no és a un moll, de manera que clar, et trobes que si no tens moll tampoc no pots embarcar. De manera que moltes voltes has d'entrar, embarcar, fer la sortida, tornar i desembarcar. No? En cas de quan fas un charter, si d'una família, doncs bé, aquestos ho pots aprofitar embarcant qualsevol platja, com fa tothom. Sí, sí. Escolta, canviant una mica de o passar una mica una altra visió, n'espereu alguna cosa i què n'espereu d'alguna manera de l'aplicació d'aquest reglament que ha sortit per vosaltres? Quin impacte o quina interpretació pot tenir? Bueno, pot ser molt bo i no pot ser res, perquè tot ara està en mans de la interpretació que se'n faci. Esperam que sigui bona. La intenció és que, per lo menys, si hi ha un reconeixement que reconeixin aquests barcos com a embarcacions històriques i se'ls miri d'una altra manera amb més bon ull, que no com un qualsevol catamarà o qualsevol embarcació, qualsevol golondrina, perquè al final ara mateix és com, igual, som estrata igual que els altres, no tenim cap sello que ens puguen dir, no, és que aquests tenen això. De manera que jo penso que això, si s'ho miren bé, crec que pot ser bo. Jo diria que, aprofitant que hi ha el Daniel aquí, que ell és de Galícia, jo no sé si ell ens coneix el tema de les embarcacions professionals a Galícia, les embarcacions tradicionals professionals o de caràcter professional a Galícia, com funcionen. Daniel, jo no sé si pots aportar alguna cosa, o dir per tenir una visió de l'altra banda de la península. Sí, aquí, bueno, perdoneu per parlar en castellà. Pots parlar en gallec? Ah, sí, clar, no hi ha problema. Bueno, aquí, claro, as esloras que manexamos en Galicia son moito menores, non? Os barcos máis grandes que temos son principalmente os galeóns de ría, que estamos entre 12 e 16, 15 metros. Entón, ahora mismo solo hai un barco que está en sexta lista e que está traballando anualmente, que sería unha tarrafa o chasula de Isidro, seguro que coñecedes todos a Isidro Mariño, e ahora actualmente é o único barco que temos traballando anualmente.
Despois hai unha goleta aquí en Vilanova de Arousa que el industrial, pero que por tripulación e polo tipo de eventos que fai, que son, como decía Toni, party boats, sale en a demanda en época estival e sempre sin velas, todo a motor. Entón, leva unha tripulación de 3 personas e realmente non fai navegación a vela. E é un pouco o que temos. Para nós o modelo un pouco é Isidro, que eso está no Chasula, e fai como pois, charter en primavera-verán, e agora en inverno dedícase principalmente a ornitología. El Idria, Daniel, no está operativo? O Idria é un... non sei. Realmente é un proxecto que non sei, opinión personal, como que foi un barco recuperado sin proxecto. Entón, un barco recuperado sin proxecto é unha tragadeira de cartos, é dicir, un gasto continuo. Desde que veo rebotado desde Cartagena, desde Murcia, houve que fazer un crowdfunding para pagar o fuel, para chegar hasta Galicia, chegou ao Grove, estuvo moitísimos anos varado nunha rampa no Grove, menos mal que o armador é carpinteiro de Ribeira, Jacobo, porque senón sería unha calamidade, e agora mesmo fai 3 anos, justo antes da pandemia, a Autoridade Portuaria de Vigo prometeu un amarre como barco museo en Porto Cultura, que é unha zona de amarre que hai en Vigo, ao lado das Laxes. Unha vez máis, todo se retrasa, xa pasaron todas as inspeccións, estaba dado de alta o barco como museo, pasaron por Cardama e Villar, e siguen sin estar en Porto Cultura como museo, entón sigue sin ingresar o barco. Entón é un barco que leva moitísimos anos sin ingresar. Realmente o futuro que parece que vai ter é moi negro, moi negro. Porque a idea é non navegar, a idea é estar atracado nun amarre da Autoridade Portuaria de Vigo como museo. Molt bé. Grafinyes. No sé si hi ha algun comentari, alguna pregunta més. Sí, no, jo quisiera preguntar al Toni si Gerard i Nicole todavía siguen navegando cuando hacéis las salidas o están ya un poco más retirados. No, ellos siguen siempre al pie del cañón. Ellos no abandonan el barco. Me alegro. Y en cuanto a lo de si hace afición, os puedo decir que sí, porque yo con Gerard estuve navegando a diversos sitios con el Topaga antes de que comprara el Calamillor y Tony Tour se hiciera cargo de él. Y desde luego aquí se pasó una gran temporada. También tuvo que salir un poco de malas maneras, pero ha vuelto alguna vez como... La ruta de Cataluña que viniste tú con él allí con el Calamillor y que siempre han sido un referente en cuanto a la navegación tradicional en Ibiza. Molt bé, no sé si voleu comentar alguna cosa més. Jo crec que hem après bastant d'una proposta que la tenim molt a prop i que almenys per part meva era com molt desconeguda en aquest sentit, no? O sigui que no sé, Toni, si vols afegir-hi alguna cosa més? No, l'únic que hem de afegir és que com he dit, n'hi hagués molts de barcos tradicionals perquè sigui aquesta manera de poder tenir professionals, no? Perquè quan hi ha demanda d'un sector, aquesta manera de formar-los, no? Si ens trobem que només som, com aquell que diu, 4 barcos mal comptats, és difícil poder tenir gent professional, no ja només per navegar, sinó també per mantenir-los, que hem de pensar que el més important
per poder navegar és que els barcos estiguen ben mantinguts, no? I es puguen fer les feines i totes les tasques necessàries per a la seva conservació. La Reina del Mar no tiene previsto todavía fecha de entrada al agua, ¿no? Bueno, la Reina del Mar esperamos a ver si en el próximo verano ya puede navegar. Yo pienso que sí, pero... Me alegro. Pero va poco a poco. El Daniel García ha aixecat la mà. Dani. Sí, nada, comentaba Toni que para hacer arreglos grandes iban a Vinaròs. No sé, vosotros en Cataluña, si tenéis muchas dificultades para conseguir carpinteros, sobre todo para arreglos pequeños, ¿no? Que bajen de, por ejemplo, 10.000 euros. Porque, por ejemplo, aquí en Galicia está siendo muy complicado. Y no hay una... Desde Galcari, desde la Asociación de Carpinteros, no tienen, digamos, un plan de relevo, porque no hay formación... a la vista. Ya. Bueno, Daniel, esto contradice lo que dice la prensa de allá, que dice que es la región que más carpinteros de Ribera tiene. Sí, sí, claro. Pero son carpinteros de Ribera que, por ejemplo, muchos de ellos se están transformando todos a poliéster. Es decir, Gerardo Triñanes, que era presidente hasta hace poco de Galcari, su astillero no entra madera prácticamente, en construcción y en arreglos, pues subsiste con arreglos. Quiero decir, yo soy de la provincia de Lugo, no tengo carpintero para arreglar un bote de 4 metros, imagínate, porque la lista de espera es impresionante. Estamos pegados a Asturias, en Asturias hay un solo carpintero, que es el carpintero que hace los botes de Ribadeo. Sí, nada, os comentaba eso, que claro, para obras menores, para reparaciones, no hay gente claro, que trabaje. Y por ejemplo, imagínate, yo estoy ahora en Illa de Arousa, nadie te hace una dorna. Una dorna de 4,50, una dorna Olveira. Tú vas a Astilleros Garrido o a Grove, y cuando antes una dorna te valía 4.000 euros, ahora te pide 6.000 para que no molestes. Porque no compres, claro. Bueno, en Cataluña, en toda Cataluña, ¿qué quedan? 5, una empresa grande en Badalona, que es la que tenemos suerte para los que tienen barcos más grandes, pero los demás son mini empresas, padre e hijo, hijo y sobrino, y eso se acaba. Sí, sí. No hay en Areña la suerte de que hay un canario también, el Agustín, que es una persona que pues está haciendo su trabajo en Areña de Mar, pero no es un proyecto de empresa, ¿eh? Es una persona que trabaja en los barcos, también enseña a sus alumnos, pero no hay, ¿eh? No hay en toda Cataluña. Sí. Son 4 o 5, no hay. De fet, como comentari, no sé, sabeu que el Museu Marítim ha tret a la convocatòria aquesta per incorporar un mestre de xar. No sé com haurà anat en aquest cas, en una altra ocasió. De fet, si no recordo malament, potser algú de vosaltres ho coneix en més detall, va quedar deserta. O sigui, deserta no, es va adjudicar, però després es va tirar enrere perquè tinc entès i no hi va haver ningú. Aquesta vegada no sé com anirà. No sé si teniu alguna... Sí, me llamó la atención la oferta. Claro, pero por ejemplo... No hay formación porque el centro Aixola, que era dependiente de la Consellería do Mar, convocaba anualmente cursos de construcción y ahora, por ejemplo, solo convoca cursos en madera, y ahora solo convoca cursos de cubierta. Es decir, los carpinteros de Ribeira parece que solo van a echar cubiertas de llantes ahora. Jo que pensava que tenia la via més a compte. Jo pensava que a Eivissa hi havia uns quants més retaixa. Però per a fer arreglos petitets, els llaguts i els bots, clar.
És a dir, jo ara mateix som mestre d'aixa. Tinc cartes de sa de mestre d'aixa. Però he de dir que ha set perquè jo he hagut de mestrer d'aprendre l'ofici, perquè no trobaves gent. No? Els darrers que hi havia amb actiu que encara dedicaven a fer les quatre golondrines, les quatre llavors de pesca i alguna barca de redonars, en els darrers 10 anys han desaparegut quasi tots. I ara mateix, de Montsilla, n'hi deuen ni quatre, però es dediquen a fer petites obres. No, no, cap de, i moltes són les fan quasi per compromís, perquè o són amics d'aquest o són amics d'aquell, vinga, hem d'arreglar la barca que em fa aigua, que he d'anar a pescar, perquè hem de parlar que les barques que ara avui en dia els urgeixen el manteniment són les quatre barques de pesca que queden, les quatre llavuts i alguna barca de bou, i perquè quan parlam d'embarcacions de llista sèptima, la majoria, així com es van fer malbé, les van abandonant. Perquè no tenen qui els hi pugui arreglar, potser es tarden 2 o 3 anys en arreglar-li, que per quan s'hi posen amb ella ja la barca està perduda, perquè potser ha tingut que tenir terra, perquè ja a l'aigua no li podien tenir. No? I aquest és el problema. Sí, n'hi ha quatre, però vull dir que jo, perquè ho faig per mort d'allò, perquè s'ha d'arreglar les meves pròpies barques. Clar. I bueno, ara últimament pues, n'hi ha arreglat d'altra gent perquè ja, com aquell diu, em fa llàstima veure que les barques es perden. Però allò d'agafar-ne una i començar-la de zero, avui en dia és impensable. Ja. El Daniel, vols afegir alguna cosa? Sí, nada, que comentaba antes Vicente, ¿no? De la concentración de carpinteros aquí. Realmente, si veis, si lo situáis en un mapa, están todos en esta zona, en la Ría de Arousa, porque sobreviven gracias a los arreglos a barcos de batea, auxiliares de batea, que quedan muchos que son de madera. Y después, bueno, en cuanto a lo de séptima lista, yo creo que habría también que apelar a todos nosotros, propietarios de embarcaciones pequeñas o medianas de séptima lista, a contratar, claro, a intentar contratar siempre carpinteros, porque a veces ves cada chapuza y cada intervención, pero al final es una intervención en un bien patrimonial que no la puede hacer cualquiera. Molt bé, si no hi hem d'afegir res més, o si no hi voleu res més, insisteixo en l'agraïment al Toni per totes les explicacions que ens ha donat, en el Daniel, a la Teresa, el Jop Anton, el Joan, el Vicente, l'Agustí, el Jordi Salvador ens ha deixat. Moltes gràcies per atendre'ns. Només comentar-vos que, com sabeu, d'aquestes xerrades n'estem organitzant una cada mes. No sé si l'Agustí, veig que aixeca la mà ara. Vols afegir alguna cosa, Agustí? Sí, que presentaré la que farem la propera, per presentar sí, la propera xerrada. Exacte. Sobre el llibre de paraules de riu. Serà el dia divendres 26 de novembre a les 7 de la tarda, 19 hores. Amb el mateix enllaç. Serà el Jordi Salvador i el Joan Pujol que han treballat d'alguna manera tot el que és un recull de terminologia del que és la navegació fluvial tradicional i que crec que serà un tema molt interessant. És una mica el complement del que també havíem fet anteriorment al voltant del mar i en aquest cas doncs, amb una particularitat que és el riu. Molt bé, doncs escolta, moltes gràcies a tots. Gràcies, Val. Seguirem en contacte i tot el que puguem anar ajudant perquè això triomfi, tirem endavant. Moltes gràcies, Toni, i a tots plegats. Gràcies a tots. Salut. A veure. Salut.